Para las cooperativas el territorio es identidad, diversidad, futuro, compromiso incondicional, respeto a la gente y al entorno. Es cultura. Estamos de acuerdo. En la nostra escola comarcal considerem prioritari dintre del nostre projecte educatiu i cooperatiu estimular el nostre alumnat el compromís social i l'estima pel nostre territori. Com ho fem possible? A partir dels valors que fomentem cada dia a l'escola: estima per la nostra llengua, compromís en l'entorn i en la natura, estima per la nostra cultura i per la nostra gent i defensa de la nostra terra. Projectes com ara les cooperatives escolars en primària i els tallers d'aprenentatge servei en secundària són exemples clars del compromís de la comarcal amb el territori. Jo veig això i em dóna ganes de tornar a l'escola. Em sembla genial que els xiquets aprenguen valors i estimen la nostra terra. Canso és una cooperativa de 110 anys d'història, marcada i compromesa en el seu territori i en els seus socis. La cooperativa ha sabut evolucionar en el temps, passant de ser una empresa essencialment cerealista i d'hortalisses a una empresa dedicada a la fruta, principalment cítrics i quequi, convertint-nos en la primera productora i comercialitzadora del món en una producció actual de 50.000 tonelades. En aquest moment manté una mitja de 2.000 treballadors en punta de campanya i 500 treballadors al mes, el que la converteix en la primera empresa d'aportació de treball local a l'Alcúdia. 2.000 personas trabajando en el caqui. Qué suerte tiene la Alcúdia de poder contar con ellos.